La manca d'acord amb UGT ha abocat finalment la Mancomunitat La Plana a una vaga indefinida. Afectarà tots els serveis essencials que executa l'ens supramunicipal, però s'espera que l'afectació més important recaigui en la recollida de residus. S'han establert serveis mínims que impactaran a un 36,7% del total de la plantilla de la Mancomunitat, formada per 117 persones. Uns serveis mínims que inclouen la recollida total de la fracció orgànica a les 12 poblacions osonenques on s'executa aquest servei mancomunat. Una decisió que s'ha pres tenint en compte que és la matèria que més problemes pot generar si s'ha d'emmagatzemar a casa per les olors i els lixiviats que pot arribar a desprendre. Sí que hi haurà canvis en la recollida de reciclables, un servei que fins ara s'oferia dos cops per setmana i que amb la vaga es farà un cop cada 7 dies. El canvi més dràstic recaurà en la recollida de la fracció resta, la que inclou tots els materials que no es poden aprofitar, que mentre la vaga sigui vigent es deixarà de fer. Només es farà als pobles on habitualment aquest servei ja es fa cada 15 dies o un cop al mes per evitar l'acumulació excessiva de residus. Des de la Mancomunitat fan una crida a la comprensió i demanen a la ciutadania col·laboració mentre duri aquesta situació excepcional. Demanen als veïns que guardin a dins de casa la fracció de reciclables i resta i que en cas que no sigui possible es faci ús de l'àrea d'emergència. La vaga la convoca el sindicat majoritari del Comitè d'Empresa de la Mancomunitat La Plana, UGT, que reclama millores salarials i en les condicions de treball per al personal del servei. Els altres dos sindicats representats del comitè, la Intersindical i Comissions Obreres, no la secunden.